La policia local d'Esplugues i els serveis d'emergències de la ciutat han mostrat la seva cara més solidària. Una festa al Parc dels Torrents ha permès recaptar fons per la investigació del càncer infantil a Sant Joan de Déu. Allà també han estat convidats tots els cossos de seguretat. Todos los miembros de seguridad de aquí de Cataluña que tenemos ahora mismo actuando, pues están organizando cada uno exhibiciones, muestras de material que utilizamos para trabajar y cómo trabajamos a la hora que estamos en la calle, para que la gente también tenga un acercamiento de cara a todos los cuerpos que estamos aquí interviniendo. Al llarg de tot el matí del diumenge s'ha pogut veure el treball dels gossos ensinistrats, pujar a un cotxe de bombers, baixar amb tirolina i fer tot tipus d'activitats en família. A tot Espanya cada any es diagnostiquen uns 1.200 nous casos de càncer infantil. En el nostre hospital en veiem al voltant d'uns 150 nous casos per any. Això no vol dir, són nous diagnòstics, però evidentment és una malaltia que no es cura en 2 dies, que els tractaments són molt llargs i hi ha molts més nens que estan en tractament en aquests moments a l'hospital. L'Hospital de Sant Joan de Déu és un hospital concertat que rep diners per la recerca amb fons privats o actes benèfics com aquest.